Hola, què tal? Molt bona tarda. Fer esport redueix els efectes secundaris de la quimioteràpia i la radioteràpia en malalts de càncer. Així ho indica un estudi realitzat pel Consorci Sanitari de Terrassa en col·laboració amb el Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat. Tot seguit us expliquem més detalls sobre aquesta investigació, però avui dilluns també tractarem altres notícies. Les avancem en titulars. La comunitat educativa ha reivindicat aquest diumenge una educació pública i de qualitat. AMPAs, docents, estudiants i sindicats han participat en una jornada festiva i lúdica al Parc de Vallparadís. Divendres, el Teatre Principal va acollir la gala de la Nit de l'Esportista 2013, on 59 finalistes optaven els premis en 11 categories diferents. El nedador del Club Natació Terrassa, Albert Puig, es va endur el guardó principal. Aquest ha estat el primer cap de setmana del Festival de Jazz. La nova Jazzcava ha estat l'escenari de diversos concerts i dissabte va acollir el jazz jove non-stop des de les 11 del matí. 45 pacients de càncer de mama i còlon estan participant en un estudi del Consorci Sanitari i el CAR de Sant Cugat per avaluar com l'esport ajuda a pal·liar els efectes secundaris dels tractaments. Els malalts asseguren sentir-se menys cansats, menys deprimits i amb més autoestima. Els efectes secundaris derivats del tractament del càncer són molts. El més habitual és la pèrdua del cabell o l'alopècia en les dones que han superat un càncer de mama, però n'hi ha més: cansament, lesions de les mucoses i disestèsies o alteracions en la sensibilitat de mans i peus. Un mateix cicle de sessions de quimioteràpia pot provocar seqüeles diferents en cada persona, però cada vegada es tenen més en compte i formen part de l'abordatge integral d'aquesta malaltia. Fins ara hem tingut la idea que és un peatge que els pacients han de pagar per fer el tractament i curar-se. I la veritat és que comencem a canviar una miqueta la mentalitat com a professionals de millora de la qualitat de vida. No hi ha estudis per avaluar els efectes secundaris que provoca la quimio, la ràdio o la teràpia hormonal. El que sí és segur és que l'esport millora la tolerància a la quimioteràpia i després del tractament la pràctica d'exercici escurça la recuperació dels malalts de càncer. Per això, el Consorci Sanitari de Terrassa, en col·laboració amb el Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat, van iniciar el 2012 un estudi amb 45 pacients que han superat un càncer de còlon o de mama. Que és un exercici físic com a tractament, com a eina terapèutica en aquest cas, i no es veu així moltes vegades, no? Sovint és la medicació, la quimio, la ràdio, però no l'exercici físic. Encara és un estudi preliminar, però de moment tots els pacients han millorat. Estan menys cansats, menys deprimits i creix la seva autoestima. Feia mal els genolls, jo pensava que en casa em posarien pitjor, però al revés, m'ha posat tot més bé. Té més força i vinc molt contenta. Que ho faci un fisioterapeuta té aquest avantatge, que ho pots adaptar a cada pacient. Les conclusions de l'estudi previstes per a finals d'any establiran la freqüència, la intensitat i la durada que ha de tenir aquest programa esportiu per aconseguir millores substancials en la qualitat de vida dels malalts que han superat un càncer. Aquest diumenge al matí el Parc de Vallparadís s'ha omplert d'activitats festives per reivindicar un ensenyament públic i de qualitat. Per a la comunitat educativa de Terrassa, les retallades i la LOMCE ataquen l'escola pública i conformen una ofensiva contra la que lluitaran. La comunitat educativa de Terrassa ha reivindicat aquest diumenge una educació pública de totes i tots. Associacions de pares i mares, docents, estudiants o sindicats han estat els protagonistes d'una jornada festiva i lúdica al Torrent de les Bruixes del Parc Vallparadís. Durant tot el matí s'han fet diversos tallers i han participat grups de cultura popular com Diables o Timbalers, tot plegat per reivindicar un ensenyament públic i de qualitat. Ens queixem per moltes coses, n'hi ha molts motius per queixar-nos. Primer, defensem l'escola pública i per això estem en contra de les retallades que està patint l'escola pública. Estem en contra de la LEC, el que ha suposat el desplegament de la LEC i com està afectant a l'escola pública, i estem en contra de la nova llei que es volen aplicar, la LOMCE, i el que afectarà a l'escola pública. En la lectura del manifest han demanat que el Departament d'Ensenyament aturi les retallades i emprengui mesures jurídiques per impugnar la LOMCE, de la mateixa manera que reclamen que es declarin submís als aspectes coincidents amb la LEC. L'objectiu d'aquesta jornada no és en si mateix la jornada, l'objectiu d'aquesta jornada és sortir enfortits com a comunitat educativa de Terrassa.
volem sortir d'aquí amb un calendari d'actuacions, de mobilització, de xerrades, però sobretot de conscienciació de la comunitat educativa en contra de l'ofensiva que s'està venint al damunt. Llavors, estem contents? En principi sí, perquè està venint molta gent i creiem que podem sortir reforçats com a comunitat educativa. La comunitat educativa té previstes concentracions davant l'Ajuntament els dies de ple municipals i ja té preparada una manifestació unitària a la plaça Universitat de Barcelona el dia 29 de març. La presidenta d'Aragó, Luisa Fernández Rudi, ha visitat Terrassa aquest dissabte per participar en la celebració del centenari del Centre Aragonès. Les activitats per commemorar els 100 anys s'allargaran fins al 4 de maig. El Centre Aragonès de Terrassa ha commemorat aquest dissabte el seu centenari. Ho ha fet amb la presència de la presidenta de la Comunitat d'Aragó, Luisa Fernández Rudi, que ha visitat la ciutat per celebrar aquest aniversari. Primer s'ha fet una missa a la Catedral de Terrassa, cantada pels Pilares d'Aragón. Posteriorment ha tingut lloc la recepció ciutadana, que ha comptat amb actuacions de ball tradicionals i una tamborrada. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha fet la recepció oficial a l'Ajuntament i ha destacat el fet que la ciutat ha acollit 2.400 persones d'origen aragonès. No és normal que una entitat faci 100 anys, i de fet el Centre Aragonès és una de les entitats més antigues de la nostra ciutat, que es va fundar a principis del segle passat, i evidentment, doncs, ho hem dit també moltes vegades, no? La història i la identitat d'aquesta ciutat no s'entendria sense l'aportació de moltes persones, doncs, que en el seu moment van venir de fora i que van aportar molt, doncs, a nivell cultural, a nivell de tradicions, perquè Terrassa, doncs, avui la concebem com una ciutat plural i diversa, que és el que és, no? Muy satisfechos quienes recogieron, han llegado hasta aquí con los 100 años del centro. Como decíamos, y se ha recordado, fue un grupo de aragoneses que se constituyeron en, para ayudarse entre ellos, y ya no solo para recordar, me supongo, las costumbres y los usos de la tierra y para, bueno, pues sufrir juntos la añoranza, sino también para ayudarse en aquella época muy complicada, donde las coberturas sociales indudablemente no eran las que hay en día. El president del Centre Aragonès de Terrassa, Ramon Pujol, visiblement emocionat, s'ha mostrat molt agraït a la presidenta d'Aragó per haver assistit a l'acte commemoratiu de l'entitat. Que estamos muy contentos de que haya venido nuestra presidenta. No obstante, llevo años ya, bueno, años no muchos, no, porque yo soy muy joven, pero llevo tiempo esperando este momento y casi no me lo creo, pero está aquí, está aquí, está aquí. Gracias, gracias, gracias por venir. Els actes del centenari del Centre Aragonès encara no s'han acabat, i és que el dia 22 de març hi ha prevista una festa infantil, el 23 una jornada de teatre i el 4 de maig un festival de jotes. Els socialistes terrassens engeguen una campanya contra la pobresa. El PSC vol explicar als ciutadans l'important paper dels ajuntaments en la lluita contra la fam o els desnonaments. Desigualtats socials que, segons els socialistes, són fruit de les polítiques de dretes. El PSC de Terrassa ha presentat aquest dissabte una nova campanya sobre la pobresa. Han plantat una parada informativa davant el casal cívic Montserrat Roig amb l'objectiu d'explicar el seu projecte a la ciutadania. Els socialistes han posat exemples com la fam, els desnonaments, la sanitat pública o la llei de la dependència per combatre la pobresa des de la justícia social. Fem una campanya contra la pobresa perquè la pobresa existeix i existeix arrel de les polítiques de la dreta, polítiques que van en contra de la igualtat de les persones, retallant els serveis públics. Això significa moltes vegades retallar serveis públics, privatitzar i posar en mans de persones privades les necessitats del poble, és on ara han trobat el negoci. La secretària de Justícia Social i Drets Civils del PSC de Terrassa, Lluïsa Melgares, ha posat l'exemple que el de Terrassa hagi estat el primer ajuntament de Catalunya en multar les entitats financeres i ha instat a la Generalitat a fer el mateix. Els ajuntaments sols no podem fer això. Ara, si ens deixen sols, farem el que puguem. I si hem de fer multes als bancs, i si hem de posar menjadors, i si hem de fer coses per la població, ho farem. Ara bé, no tenim poder legislatiu per canviar la societat. I jo penso que els problemes es miren molt des de lluny. S'han de mirar des d'aquí, des d'aquest barri, des de la proximitat, quan la gent et diu no tinc per menjar, però no tinc per menjar, no el dilluns, sinó ara. Melgares també ha volgut reivindicar el paper de les administracions locals i ha destacat la feina que fan els ajuntaments en termes de serveis socials. Terrassa celebra aquests dies la quinzena del consum. Una de les activitats programades és l'exposició sobre els drets dels consumidors. Es pot veure a la plaça Nova fins al 20 de març. Consum, punt de trobada. Aquest és el nom de l'exposició que s'ha inaugurat aquest dissabte a la plaça Nova i que ha servit per commemorar el Dia Mundial dels Drets del Consumidor. L'exposició forma part del programa d'activitats de la quinzena del consum i en la seva estrena ha comptat amb la presència del director de l'Agència Catalana del Consum, Alfons Conesa, que ha remarcat els avenços que s'han fet en els darrers anys dins del sector.
La gent és més conscient, les persones, els consumidors, saben més quins són els seus drets i per tant els exigeixen. Per tant vol dir que s'ha avançat amb la informació, amb la formació dels consumidors i amb responsabilitzar-se de que els seus drets els han d'exigir. I per tant la forma d'exigir-los sí no passa dintre d'aquestes relacions de consum, les han de transmetre a l'administració perquè sigui l'administració qui hi posi mà en que aquesta relació de consum sigui equilibrada entre empresa i consumidor. El regidor de Consum, José Manuel Jiménez, ha destacat la descentralització que ha desenvolupat el servei en els darrers mesos. S'ha passat de tenir un punt d'atenció a desplegar-se per tota la ciutat i oferir servei a 9 oficines més. Donar resposta a aquest increment que hem viscut d'atencions de cara als consumidors, perquè el 2011 es van realitzar 5.000 atencions i del 2011 al 2013 van passar de fer-ne 5.000 a fer el 2013 9.000. Per tant, l'increment que hem tingut ha sigut del 70% i això és el que ens va fer reflexionar sobre com podíem actuar i si teníem els mateixos recursos, com podíem tenir amb el mateix fer-ne més. L'exposició estarà instal·lada fins al dia 20 de març i es podrà visitar de dilluns a diumenge de 10 a 9 de la nit. Els fets que van tenir lloc a Matadepera el passat juny ja tenen sentència dictada, 16 anys de presó per cadascun dels dos lladres que van entrar a robar a primera hora del matí en una casa colpejant i immobilitzant els propietaris. El Tribunal de l'Audiència de Barcelona ha imposat una pena tan alta al considerar la gravetat dels fets. Els acusats, un veí d'Ullastrell i un altre de Terrassa, van irrompre el domicili ubicat al barri de Can Solà del Racó 2, van retenir els propietaris lligant-los amb brides i els van clavar diverses vegades. Malgrat que un tercer lladre va poder fugir, els Mossos d'Esquadra van poder enxampar, gràcies a la trucada d'emergències que el fill va poder fer, els altres dos lladres dins l'habitatge. I on estava la meva cartera quan han vingut? La plaça Vella ha estat testimoni aquest dissabte de la manifestació per exigir justícia per la mort de Jonathan Carrillo, fa ja més de 4 anys. La família del jove, presumptament assassinat per un cop d'un agent de policia municipal, no volen oblidar el que va succeir. Per això denuncien que el procés està aturat i demanen ja una data per la celebració del judici. A banda de la manifestació de dissabte, en el mateix lloc dels fets, s'ha iniciat una campanya de sensibilització. Al cas s'acusa a la gent que presumptament el va colpejar, els tres policies municipals que l'acompanyaven i els tres professionals de mútua que van atendre la víctima. La col brotonera i els calçots han omplert aquest dissabte el Mercat del Triomf. Productes autòctons i de proximitat que es volen potenciar entre els consumidors. A més de tastar aquesta varietat tradicional de col, els assistents han pogut participar en una calçotada dins la primera fira del calçot de Terrassa. La col brotonera ha estat la gran protagonista aquest dissabte al Mercat del Triomf. Aquesta varietat tradicional de col, molt apreciada durant els mesos d'hivern, es va deixar de cultivar i només l'han conservada alguns agricultors en els seus horts particulars. Ara es pretén recuperar el que es defineix com un autèntic tresor gastronòmic. És una varietat de col que era bastant coneguda aquí a la comarca, de fet, gent gran que ha anat passant ens ho ha anat explicant. Es va perdre, hi ha molts pocs pagesos que en facin, pràcticament cap, i ara el que estem intentant és recuperar-la. Ens hem agafat llavors, estem intentant veure quines són millors que les altres, intentarem fer una mica de millora genètica perquè torni a haver-hi aquesta col al mercat d'aquí uns anys. Durant tot dissabte s'ha donat a tastar diverses persones al Mercat del Triomf per tal de conèixer la seva opinió sobre les característiques sensorials d'aquesta varietat tradicional. Bueno, és curiós, una mica dolceta, és el que ben bé el que diuen, no? És un híbrid entre una hortalitza convencional i un punt d'espàrrega, no, està prou bé, la trobo dolça pel meu gust, eh? Bueno, sí, és diferent, aquesta té un gust ja tinc molt fi, molt suau, i l'altra li notes més gust de col, aquesta no en té tant, però m'ha agradat molt.
I just al mateix carrer ha tingut lloc la primera fira del calçot a Terrassa. La dinamitzadora de l'eix comercial i del mercat de Sant Pere, Montse Expósito, explica que la intenció és consolidar aquesta iniciativa de forma anual al mes de febrer. L'objectiu de la fira és acostar un producte de proximitat, com és el calçot, doncs al client. El calçot és un producte que agrada molt, llavors creiem que fer una festa a l'entorn del calçot, tenint en compte que molts dels nostres venedors del mercat són productors, doncs era una bona manera d'acostar un producte de proximitat i d'acollita pròpia als clients, amics i veïns. La jornada ha acabat, com no podia ser d'una altra manera, amb una calçotada a peu de carrer. Albert Puig és el millor esportista garenc del 2013. El nedador del Club Natació Terrassa ha rebut el premi per la seva gran temporada en una gala celebrada aquest divendres al Teatre Principal. 60 finalistes, repartits en 11 categories, optaven als diferents premis. El Teatre Principal va acollir divendres la gala de la nit de l'esportista 2013. 59 finalistes optaven els premis en 11 categories diferents, sent el de millor esportista la cirereta final a una jornada festiva. Aquest guardó va recaure en el nedador del Club Natació Terrassa, Albert Puig, per la seva gran temporada, destacant el Campionat d'Espanya en 200 metres estils i la seva participació amb la selecció espanyola al Campionat del Món de Barcelona. En aquesta cita va batre el rècord d'Espanya en el relleu del 4 per 200 metres lliures. Una gran sorpresa, no m'ho esperava gens. Bueno, ara ja se m'ha passat una miqueta, però estava em tremolava tot, uns nervis. Bé, que han dit... Aquest any ens hem centrat en una competició al costat de casa, dic, hòstia, això és sona als Mundials de Barcelona. I res, molt content, una satisfacció molt gran. I s'ha d'aprofitar això. El Club Natació Terrassa va sumar dos guardons més, el de millor equip per al sènior femení de waterpolo, mentre que el seu tècnic, Xavi Pérez, es va emportar el premi a millor entrenador. La gimnasta Laura Gamell va ser guardonada com a esportista promesa de l'any, mentre que l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa ho va ser com a millor entitat esportiva. Mar Sala, vicepresident de la Federació Espanyola d'Hoquei, va recollir la distinció com a millor dirigent. El metge Josep Salvador va ser reconegut per la seva dedicació al món de l'esport, mentre que el Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa va ser premiat a l'organització d'esdeveniments esportius per la prova de la Copa del Món Floret Júnior Masculí. L'escola adaptada de tennis del Club Deportiu Terrassa es va emportar el guardó a l'esport adaptat i l'Institut Santa Eulàlia el de la fita de l'esport escolar. Hermanos Can van recollir el guardó al suport i col·laboració en el món de l'esport. Penso que el secret de l'èxit, un any més a la nit de l'esportista, és també el que no es veu, les persones que hi treballen o les empreses que amb el seu suport fan possible aquesta gran festa de l'esport terrassenc. A tots ells, a totes elles, moltes gràcies en nom de l'esport i en nom de tota la ciutat. L'organització va homenatjar Pol Amat amb el Premi d'Honor a la Trajectòria Esportiva, mentre que l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca va atorgar dues mencions a títol pòstum a Manolo Guerrero i Antonio González, el Pibe. I en futbol, empat a 0 del Terrassa contra el Palamós, un rival directe en la lluita pel play-off d'ascens, ja que els dos equips tenen els mateixos punts a la classificació. El partit ha estat marcat per poques ocasions de gol. El resultat deixa insatisfet l'equip de Miqui Carrillo, que se situa a 3 punts del quart classificat, l'Escó. El Terrassa Futbol Club ha empatat aquest diumenge 0 al camp del Palamós, un resultat que no satisfà cap dels dos equips que en aquesta jornada buscaven apropar-se encara més als llocs de play-off. Agarencs i empordanesos sumen 50 punts i ara tenen la quarta posició a 3, plaça que ocupa l'Escó. Partit amb molt de respecte per part dels dos equips i amb poques ocasions de gol. El conjunt de Miqui Carrillo ha dominat territorialment durant la primera meitat amb un cop de cap de Montoro que ha sortit fora per molt poc. Els primers 45 minuts també han estat marcats per una jugada en la que el Palamós ha reclamat penal d'Ortega Arimany. En el segon temps, l'equip gironí ha creat més perill. L'exterracista Pugui ha portat de corcoll la defensa del Terrassa, però Ortega ha intervingut amb encert, com en una rematada de cap d'Arimany. Gallar també ha pogut avançar als de Carrillo, tot i que l'ocasió més clara ha estat per al Palamós i en temps afegit. El xut de Conill ha anat al travesser i el refús posterior l'ha enviat Dani Fernández fora. Penso que l'equip ha estat bé, anomenem molt el partit. Penso que el pes del partit, el joc, l'hem portat nosaltres pràcticament tot el partit.
i hem tingut les ocasions, però bueno, sí que és veritat que al final hem tingut un parell d'ocasions clares, no? Però penso que l'empat és just. I bueno, és un punt més, també el Gorabeherà, és un rival directe i un camp difícil i bueno, content amb l'esforç de la gent. Diumenge el Terrassa rep la Rapitenca. El club agarenc ha posat les entrades anticipades a 5 euros si es retiren fins dissabte. Primer cap de setmana del 33è Festival de Jazz de Terrassa. La nova Jazzcava s'ha omplert amb la veu de Carme Canela i Joan Moner, la frescor i joventut del jazz jove non-stop i la música del reputat trompetista Terrell Stafford, acompanyat per l'ocasió d'alguns dels músics més destacats de l'escena catalana. El primer cap de setmana del Festival de Jazz de Terrassa arrencava aquest divendres a la nova Jazzcava amb l'actuació de Carme Canela i Joan Moner, amb la presentació del CD titulat Granito de Sal. La veu de Carme Canela va seduir un públic entregat que posteriorment també va poder gaudir de l'actuació de Guim García Balàs Quintet. Dissabte va estar marcat pel jazz jove non-stop amb un especial de Big Bands a la mateixa nova Jazzcava. El programa es va iniciar a les 11 del matí amb la presència de Kirby Band de l'Escola de Música de Rubí Pere Burés sota la direcció de Gerard Bosch. També va actuar la Big Band Blue de l'Escola de la Concepció de Barcelona sota la direcció de Joan Vilalta. El non-stop el va tancar la Big Band del Conservatori Municipal de Terrassa dirigit per Guim García Balasc. També dissabte va haver el concert de RCT Romano Sclavis Texier. El mateix recinte de la nova Jazzcava acollia diumenge l'actuació de Terrell Stafford Quintet amb la presentació del seu treball This Side of Strayhorn. El trompetista Terrell Stafford lidera una banda en la que es fa acompanyar per noms de prestigi com Gabriel Amargant, Ignasi Terraza, Horacio Fumero i Esteve Pi. Paral·lelament, tot el cap de setmana s'ha fet a diversos locals de la ciutat el Menjazz, una ruta gastromusical del Gremi d'Hostaleria. Precisament, coincidint amb la celebració del Festival de Jazz, l'Espai Jedar, al carrer de la Palla, acull la mostra Expo Jazz 14 Terrassa, una exposició amb obres de Mitus Aurell, Gonzalo Elvira i Pol Serra. Ens acomiadem amb un tast d'aquesta mostra i la música de Cedric Burnside, un dels artistes internacionals que visiten aquest any el festival i que el podrem escoltar divendres que ve a la nit de blues. Més informació al terrassadigital.cat. Que vagi molt bé. Fins demà. I live with you. Almost everything that I know, I learned from you. I was a little hard-headed. I made a lot of people mad. But you stayed on me, got me on the right path. And boy, I'm glad. Oh, it was one side. Oh, it was one side. Yeah. Me a new drum set when I was 16 years old. $200 short, Big Daddy said, well, here, boy, here you go. Thought I was gonna leave without a drum set.